30 minutitos. Venga, va, empezamos la temporada. Nosaltres som, com tothom sap, un equip amateur, eh, uh, avui comencem els entrenaments, és, és 25 d'agost, clar, eh, uh, el que no pots fer és començar els entrenaments amb un 15 d'agost, que és quan, quan els jugadors i la gent estan a vacances, no? Llavors ens hem d'adaptar, però tenim una temporada molt curteta, només de quatre setmanes, en aquestes tres setmanes més la setmana de competició, en aquestes, en aquestes tres setmanes jugarem sis partits, jugarem dos partits per setmana. La plantilla es manté, eh, uh, l'únic que ja vam tenir l'any passat algunes lesions de, de llarga duració, que pràcticament no van poder entrar en competició, com són el Fran i com són alguna altra persona que va tenir lesions complicades, que aquest any sí que recuperem des d'un principi, i a més també tenim una incorporació, o sigui que el gruix es manté, però ens hem, hem millorat una miqueta respecte a l'any passat. L'any passat els jugadors van fer una temporada fantàstica, la il·lusió d'aquest any és, és repetir-ho o inclús poder-ho millorar, però després és la, és la competició i també l'encert i el treball que puguem fer aquest any o la duresa o com s'hagin reforçat els equips influeixen molts factors i la il·lusió seria tornar a repetir una bona temporada. Evidentment és complicat però lluitarem i treballarem perquè, perquè, per fer-ho així. La permanència sempre és el primer objectiu que hi ha, evidentment, però a partir d'aquí, per què no mirar cap a dalt? Vull dir, ja vam ser sis l'any passat, l'equip té ganes, l'equip s'està creient que pot fer coses més ambicioses dintre la categoria i jo crec que podem lluitar doncs, per això, per estar entre els cinc primers. Tenim un inici complicat, que també el vam tenir ja l'any passat, vull dir, al final a la Lliga has de jugar contra tothom, també és cert que si comences bé doncs sempre és més fàcil agafar el ritme, l'any passat ens va costar una miqueta i aquest any, doncs, bueno. la diferència és que hi ha 16 equips, però jo crec que als jugadors els agrada jugar i això no serà un problema. No? I la categoria es complica, la categoria més adapeïda en cada partit, el que provocarà eh, no cap mena de petit descans dintre competició per poder carregar o per poder millorar coses, però, però bueno, eh, amb més ganes que mai per començar. Un, dos, tres! Un, dos, tres! tres, tres.